el programa d'avui ens desplaçarem fins al municipi d'Algaida, al petit oratori de Castellig, on mossèn Francesc Vicenç ens explicarà la seva història i la relació amb els orígens del cristianisme juntament amb la seva evolució. L'investigador Jordi Llebrés ens durà fins al terme d'Escorca per parlar-nos de sa Font Coberta, que durant segles ha reconfortat els peregrins que arriben al santuari de Lluc. I acabarem anant fins a Artà, on ens espera Albert Casanyes Roig, doctor en Història Medieval, qui ens convida a fer una passejada i conèixer la història de l'antic monestir de Santa Maria de Bellpuig, fundat durant la conquesta de Jaume I. Comença Mosaic. Benvinguts! Ens hem desplaçat avui fins al municipi d'Algaida, en aquest petit oratori de Castellig, per conèixer un poc més la seva història i per veure aquests orígens del cristianisme i la seva evolució a dins la nostra història, dels quals aquest edifici n'és un perfecte exemple. Les primeres referències que tenim d'aquest edifici se remunten fins al segle XIII, quan era la primitiva parròquia del municipi del districte d'Algaida. En els primers moments, després de la conquesta, encara regia la distribució pròpia andalusí, que era una població molt dispersa en petites alqueries i rafals que se concentraven a un lloc especial, on hi havia mercat, on hi havia l'església, on hi havia el lloc de culte, i és a dins aquesta estructura que han d'emmarcar aquesta església de Castellig. Un lloc central, no perquè hagués conglomerat la població en el seu envoltant, sinó perquè era el lloc de trobada de tota aquesta població dispersa per alqueries i rafals. En aquests moments, ens trobem físicament a damunt el fossar, el lloc d'enterrament. Queden molt pocs vestigis, qualque creu, a darrere jo. Hi podrem entrar a un petit atri que tenia funcions tant religioses com civils, i després l'església i l'habitatge pel rector perquè pogués servir en aquesta població. La primera estança que trobam, si mos adentram a dins aquest edifici de Castellig, és aquest atri, una estructura no molt habitual a Mallorca, però que mos mostra com devien ser les de les altres esglésies que anomenam de repoblament. Aquest espai tenia una funció polivalent. Tant podria servir per funcions litúrgiques, com una vigília pasqual o el lloc de concentració per començar una processó, com per funcions civils, lloc de reunió de jurats de la vila per poder decidir, parlar, un atri, precisament, a on se mesclaven i s'hi trobaven lo religiós i lo civil. Abans d'entrar pròpiament a l'espai sagrat, a l'espai de l'església, facem una petita aturada per veure aquest portal. Se tracta d'un dels exemples més ben conservats que tenim a Mallorca d'aquesta tipologia. Són portal de mig punt, decorats amb decoració de punta de diamant. En tenim molt d'altres exemples. En tenim a Bellpuig, en tenim a les portes del temple, en tenim en el Rosavell, a Pollença, i a tant d'altres espais també d'aquesta mateixa època. Aquí per ara podem observar un exemple en tota la seva esplendor. Aquest mateix motiu decoratiu se repetirà en els capitells dels arcs diafragmes de l'interior del temple i amb altres motius. Darrere jo podeu observar una de les estructures més clàssiques d'aquesta tipologia d'esglésies. Són esglésies d'una única nau, amb una teulada a dues aigües, sostinguda per arcs diafragma, per arcs apuntats, i amb uns senzills capitells. D'aquí se'n conserva un d'aquests arcs, encara en la teulada a dues aigües. En algunes ocasions, aquesta teulada era substituïda per una volta de pedra, si aquesta església
anava avançant i anava prosperant. Aquí, però, el trasllat de la parròquia al Gaida va aturar aquest procés i encara se conserva aquesta mateixa estructura. Com a nota curiosa, cal remarcar també la previvència del sistema d'il·luminació, aquell llantoner sostingut per una corda que era el sistema habitual d'il·luminació de les nostres esglésies en època medieval. Un dels vestigis que mos queden des temps que aquesta església va ser parròquia és precisament la pila baptismal. Aquests elements només poden ser presents a les parròquies i aquí, aquest oratori de Castellig, quan era la parròquia del Gaida, també comptava amb una d'elles. Aquí la tenim present. Després, en la creació dels nuclis urbans i en l'aglutinació de les persones i de les cases entorn d'altres espais, se va decidir traslladar aquesta parròquia d'aquí, de Castellig, fins a l'alqueria que després agafarà el nom del Gaida. Els nostres temples són reflexe també de les nostres comunitats cristianes i van evolucionant, van canviant, se van adaptant en els temps i també a les noves modes. En època barroca se va refer el presbiteri ja amb un estil més propi d'aquell moment. Veiem el canvi en les columnes, en els capitells, fins i tot en la disposició de l'espai. Aquest presbiteri se va constituir amb la Mare de Déu com a central i en tot un retaule gòtic, avui traslladat a la parròquia, dedicat a Sant Pere i a Sant Pau, primers titulars d'aquesta església que se varen traslladar a Algaida. Com veus, aquesta imatge segueix la tipologia de Mares de Déus sedet sapienti, seu de la saviesa. És a dir, ella se troba asseguda i a damunt la seva falda, damunt els genolls, el bon Jesús com aquesta saviesa que seu a damunt sa mare i la mos presenta a nosaltres, els seus fills. Aquesta tipologia és introduïda per la reconquesta pel rei en Jaume i les seves tropes, que sabem que tres d'aquestes imatges, concretament la de Lloseta, la de Pollença de la Cel·la i Sant Salvador d'Artà, sí que provenen de terres catalanes i és de suposar que totes les altres que hi ha, incluïda la de la Pau, varen ser copiades dins aquest estil de Mares de Déus que mos presenten aquesta tipologia. Diverses fonts naturals d'aigua neixen a la muntanya del terme d'Escorca per alegrar aquells roquisars, valls i amenes praderes, cap més coneguda i concorreguda com l'anomenada Sa Font Coberta. Aquesta ratlla fresca i cristal·lina per reconfortar els peregrins que durant segles han arribat i arriben a la Santa Casa de Lluc, provinents de camins vells de Pollença, Caimari i Solla. Des de segles i segles enrere, els peregrins que han arribat fins al santuari de la Mare Déu de Lluc i ho han fet accedint pel camí vell, es troben en primer lloc amb una d'aquestes mostres de gratitud, de generositat de la Mare de Déu envers els mallorquins. Ens trobam a un lloc clau del seu santuari, la Font Coberta. Aquesta, segons està documentat, des d'ençà de l'edat mitjana, ratja en benefici de totes aquelles persones que, assedegassades corporalment, però també espiritualment, arriben aquí a la Mare de Déu en totes les seves angoixes per confiar-li, per demanar suport, per demanar ajuda en les seves necessitats. I, veritablement, aquells peregrins que arriben i poden tastar aquesta aigua fresca que gratuïtament i generosament la natura ens ofereix, ja és
una senya de consol. L'any 1344, el distingit benefactor del santuari, Francesc Sacoma, com a darrera mostra de la seva generositat i devoció envers de la Mare de Déu de Lluc i el seu palau, li havia cedit aquesta font que hauria de satisfer les necessitats del monestir o col·legiata, de l'hostatgeria i dels propis romeus. Malgrat que a començaments del segle XVI sorgí un plet que hagué de discutir la propietat i els drets de l'aigua que mana de sa font coberta, s'imposà la veritat i quedà ben aclarit que tot era propietat de Nostra Dona i ella se'n servia per saciar la set dels seus devots i servidors. El tema de la generositat de la Mare de Déu de Lluc envers aquelles persones que venen fins al seu santuari per visitar-la, per encomanar-li les seves inquietuds, les seves necessitats, o fins i tot per agrair-li tantes i tantes coses, no té mesura. Aquest tema ens bastaria per omplir una sèrie de llibres que parlassen d'aquesta generositat. El famós llibre de la invenció i miracles de la prodigiosa figura de Nostra Senyora de Lluc, que escriví mossèn Rafael Busquets, beneficiat de la seu i molt relacionat amb el santuari, narra en detall la història d'aquests successos. L'any 1891 se restaura aquell lloc i es reconstrueix incorporant-hi els banys de pedra viva que són una oferta als peregrins per poder fer el seu primer descans un cop ha arribat al santuari i també es col·locada aquesta bella imatge de la Mare de Déu fabricada en terra cuita que presideix aquell lloc. Es canalitza l'aigua, per dir-ho d'alguna manera, amb un sistema modern dins l'època de què parlam, i es col·loquen les primeres aixetes que facilitarien la recollida de l'aigua dels peregrins. O lloc de quietud plorós, polsós i mut, la vasta solitud t'acompanya, com vent meditatiu, encastellat altiu, d'alta la muntanya. Així comença el poema El vell convent del pare Rafael Ginart, dedicat al monestir de Bellpuig, un espai carregat d'espiritualitat i de patrimoni medieval, on el poeta hi cercava inspiració. Bon dia i benvinguts a l'antic monestir de Santa Maria de Bellpuig d'Artà. Som Albert Cassanyes Roig, doctor en Història Medieval, i avui doncs, vos acompanyaré durant la visita en aquest monestir. La fundació del priorat de Santa Maria de Bellpuig data de la conquesta catalana un cop Jaume I conquereix la darrera resistència musulmana de les muntanyes d'Artà. El rei va cedir aquest terreny a la comunitat de monjos premonstratencs. Els premonstratesos ajudaren o col·laboraren en la conquesta de Mallorca i el rei en Jaume, en agraïment, els donà 8 alqueries situades en aquesta zona d'Artà. Aleshores, els premonstratesos decidiren fundar un monestir, una filial del monestir de les Avellanes, aquí, a Artà. Se noti que tant el monestir de les Avellanes com el monestir d'Artà comparteixen la mateixa advocació. Santa Maria de Bellpuig. La fundació del monestir per aquesta comunitat va significar el repoblament de la zona, aprofitant construccions prehistòriques romanes i musulmanes per a les noves construccions. Tot i això, les restes medievals que encara perduren són escasses. A part de la planta de la capella, que encara se conserva, també cal destacar una escala que tenim aquí darrere i que sembla que conduiria al que s'ha vingut a denominar Col·legi dels Canonges Premonstratesos. El monestir de Bellpuig s'articula entorn d'un patri quadrat, a manera de claustre, situant-se als laterals les dependències monacals, magatzems i l'església. De tots, l'església és la construcció arquitectònica més ben conservada, ja que la resta es troba en total ruïna. Bellpuig va ser un priorat depenent
del monestir de Santa Maria de les Avellanes durant 200 anys. El 1425, els premonstratesos de les Avellanes decidiren permutar les terres de Bellpuig amb el cavaller Joan Vivot. Aquest havia obtingut el senyoriu de la vila d'Os de Balaguer, molt a prop del monestir de les Avellanes. La permuta va ser motivada per les dificultats que tenien els premonstratesos, en primer lloc, per venir a Mallorca i, sobretot, per els escassos rèdits que obtenien del monestir de Bellpuig. En canvi, els interessava més tenir o posseir el senyoriu de la vila d'Os de Balaguer, que, com han dit, era veïna al monestir. Joan Vivot, per la seva banda, era mallorquí, de manera que també podia tenir més interessos en aquest territori. Així, el 29 de maig del 1425, prèvia autorització tant del papa com del rei Alfons el Magnànim, es va procedir a la permuta efectiva. En aquest moment, Bellpuig va deixar de ser un monestir, un priorat premonstratenc. D'aquesta manera, el 1425 els monjos decideixen abandonar el monestir. La seva presència a Mallorca s'acabà en aquell moment, passant aquest a la propietat de la família Vivot. Els Vivot convertiren els terrenys de Bellpuig en una possessió. L'antic monestir va perdre les seves funcions, podríem dir, com a cenobi, i se convertí doncs, en un terreny agrari. Només la capella va mantenir les seves funcions litúrgiques. El 1441, els Vivot varen vendre la possessió de Bellpuig als Demeto. Començava aleshores una història, una relació de 400 anys, en la qual els Demeto varen posseir aquest terreny. A més, Bellpuig va donar nom, des del 1637, al Marquesat de Bellpuig, creat per Felip IV en favor dels Demeto. El 1999 va passar a ser propietat del Consell de Mallorca. Els darrers anys, tant el monestir com el seu entorn han sofert diverses excavacions arqueològiques que han tret a la llum restes d'època prehistòrica romana-musulmana i de la mateixa comunitat monacal. El 1820 se va declarar una pesta a la zona d'Artà, Capdepera i Son Cervera, i la possessió de Bellpuig se va convertir en un llatzeret. Milers de persones sospitoses de ser portadores de la pesta varen ser recloses en aquesta zona. A més, s'hagueren de bastir nombroses cabanes per allotjar aquestes persones, així com també tres cementiris en els quals enterrar les víctimes. De fet, aquí darrere podem veure una cata realitzada fa uns anys pel Consell de Mallorca, en el qual se trobaren diversos cossos i restes humanes. Algunes d'aquestes pertanyien clarament a l'edat mitjana, però n'hi havia d'altres que podien ser les restes humanes d'aquelles víctimes de la pesta del 1820. Es tracta d'una església de repoblament d'estil gòtic i de nau única, amb coberta a dos aigüesos. La decoració interna és molt austera. Es pot veure tan sols els capitells de les pilastres decorades amb motius geomètrics i la petita finestra de l'àbside. Tot i que la planta d'aquesta capella és medieval i se correspondria a l'antiga església dels premonstratesos, ha sofert moltes modificacions posteriors. Per exemple, la volta que trobam sembla que dataria de l'edat moderna, així com aquest òcul que il·lumina el seu interior. Sembla que l'església premonstratesa era presidida per una imatge de la Mare de Déu, a la qual la capella estava dedicada. Aquesta imatge actualment se pot contemplar en el santuari de Sant Salvador de la vila d'Artà, on va ser ubicada després de la partida dels premonstratesos en el segle XV. Des de 1425, Bellpuig se va convertir en una possessió agrària. Això no obstant, la capella va mantenir les seves funcions litúrgiques, al manco fins al segle XIX. En aquesta centúria, la capella se va convertir en una casa de pagès
el seu espai se va dividir en dos pisos i se van crear diferents zones i àrees pròpies d'un habitatge, com puguin ser una cuina, un menjador, una cambra o fins i tot una pallissa. Bellpuig comença, per tant, una nova etapa d'història en la qual cerca ser conegut per tots els mallorquins. Per tant, des d'aquí, només podem animar a tota la gent a acostar-se en aquest paratge i a conèixer la història dels nostres avantpassats.